Centenars de cotxes, autobusos i camions passen cada dia per enmig del petit poble de Sant Josep, amb sortides i cruïlles perilloses. Els comerciants n'estan farts. Muy mal, muy mal. Aquí hay que buscar soluciones rápidas. Jo tinc una nena que va a escola aquí baix, a l'Urgell. M'agradaria que pogués venir a peu i com que quasi no pot, per la perillositat que n'hi ha, poca visibilitat en els Cedal Passos i, no sé, i vist atropellaments i tot. Que hi hagi, diríem, més aparcaments i que inclús que llevin quasi el trànsit de dins el poble, doncs és un problema gros. L'Ajuntament de Sant Josep ha demanat al Consell que construeixi una variant per eliminar el trànsit de dins el poble, ja que és una de les carreteres més transitades de l'illa i és per on s'arriba a algunes de les cales més famoses, com Platges de Compte. Comercialment és una aberració, hem de dir, aquestes coles que patim dia darrere dia, no? Que arriben a estar la gasolinera per aquella banda i estan les curves de Frigolà en la direcció de Sant Antoni, i a més tenim aquest autobús que també s'atura davant l'església, en la qual cosa el bosso que ens crea encara és molt, molt pitjor. El Consell d'Eivissa ja redacta el projecte per ampliar la carretera de Sant Josep a Sant Antoni i s'inclourà una rotonda en el creuament de les cales. Però no té per ara entre les seves prioritats construir una circunvalació per treure el trànsit de dins la població. Sí que s'ha previst fer una rotonda que pròximament es traurà a concurs en aquesta entrada del poble i que permetrà eliminar el trànsit d'Escobells.